Benvinguts, som els Erics i això és Caçant Aurores. Durant aquest viatge estarem 3 dies recorrent la illa d'Islàndia. El nostre objectiu, veure una aurora. Una aurora boreal és un fenomen natural al qual és molt difícil de veure. Es produeix quan el vent solar, que són les corrents que porta precisament la Terra per a la zona del cel, xoquen amb les partícules del vent i això fa que es generin uns àtoms que canvien de color i creen les aurores boreals. Això només passa perquè hi ha un camp electromagnètic que envolta els pols de la Terra. Per tant, les aurores boreals només poden ser vistes en els punts nord i sud de la Terra. A Caçant Aurores hem tingut un petit inconvenient només començar. Caçant Aurores no podia començar de ninguna altra manera que amb un vol que s'ha traçat moltíssim. Just en aquell moment, quan ens van traçar el vol, l'únic en què pensava era en què havíem d'arribar a les 3 del matí i conduir fins al càmping que estava a prendre pel sac. Mira aquest allà gravant-se. No sap el que li tenim preparat. Mentre en Calpe estava preparant-se per al viatge, nosaltres vam quedar amb antelació per preparar-li una miqueta per posar-lo en matèria. Vam anar a una papereria local de la nostra zona i vam demanar que ens imprimíssim el més gran possible, de manera instantània, la seva targeta d'embarque. Això va fer que l'hostessa que li va escanejar ho flipés una miqueta quan veiés el que tenia entre mans. Pero es muy pequeño, me lo tienen que haber hecho más grande. Si no, bien, gracias. Sí, a veure, posa't alt. Hòstia, David, el teu nom. Només d'arribar a Islàndia ens vam trobar una cosa que ens acompanyaria durant tot el viatge i no era per menys. El barret. El barret estava situat precisament només a arribar a les primeres cadires que vam veure davant del lavabo en el que vam entrar, degut a que en el vol no hi vam poder anar-hi. Per tant, aquest barret estava destinat a acompanyar Caçant Aurores durant tota la sèrie. Jo que esperar un tio que ens vingui a buscar amb les claus del cotxe. Manera de contactar en Calpe tenim? No. Però bueno. Quan vam arribar a l'aeroport, havia d'haver una persona a nosaltres esperant-nos per portar-nos a buscar el cotxe. I no vam trobar ningú. Temps després va aparèixer un vikingo amb una pinta bastant estranya, la qual va portar la gent, no? I se'ns va endur un Calpe i ens va deixar totalment sols. Hem arribat a Islàndia. Problema. Hem de recollir el cotxe. S'han endut el nostre company Calpe. Està allà, ara mateix, en una furgoneta ple de desconeguts, amb un anglès de dubtosa procedència i validesa. Ha d'acabar la reserva. Està granitzant i ens ha de venir a buscar quan acabi amb el cotxe. Veurem què passa. Estàvem molt cagats. Són les 4 del matí, el nostre company Calpe ha anat amb aquella furgoneta d'allà, amb el senyor Nomo, que es dedica. O sigui, la seva feina és dedicar-se a les 4 del matí a Islàndia. Fosc, o sigui, sense res, un pàrquing a un aeroport desert, agafar la gent i portar-lo a l'oficina de lloguer de cotxes. O sigui, aquest tio viu amargat. Té una cara de que no li toquis la perquè et parteix la cara. I en Calpe ha anat sense internet, amb el meu mòbil, allà. I ha d'aconseguir pagar els 100 euros que falten de reserva i emportar-se el cotxe. I venir-nos a buscar, a veure com ho aconsegueix això aquest. Para la calamarsa, és que, mira. El vikingo aquest inspirava de tot menys confiança. Tenim el cotxe, amb complicacions per això, no, Calpe? Moltes complicacions, la veritat. Ens han separat, primer de tot. He tingut que anar jo sol, sense internet ni res. Amb el vikingo, no? M'has deixat tu el telèfon, perquè si no podia. O sigui, no tenia el mòbil. He pillat internet de tu. Després la targeta tenia que pagar una fiança de 2.500 euros. He pagat, no em deixava la targeta perquè era de dèbit. Després he tingut que canviar el plan i pillar el premium. Bueno, liadot, és increïble. Tenim el cotxe, estem vius, anem directe al càmping. Primer súper islandès, 24 hores. Deu haver una persona dintre que es cagarà en la nostra mare quan entrem. En un descampat absolut, el terra que vas patinant, La que es ve ara... Fa bastant de fred. El terra és de... Hola, mira. Hòstia. S'ha congelat el puto sant, que loco.
del matí, estem a punt d'arribar al càmping. Vaya paisatge més espectacular. En aquell moment era la persona més feliç de tota Islàndia, segur. Estem a Fossa Tun. Després de 2 hores de viatge, 6 del matí, beneït. Flipes. Uau. Uau. Com va un posat, xaval. Va full tabat, Javi, què passa, tio? Aquí preparant-nos per al fred. Aquí dins tinc estar fred, en plan estar calor. De los rebentats que estàvem vam arribar a les 8 del matí i després vam anar a atracar el bufet del càmping d'esmorzar. Hem arribat aquí al càmping de Fossa Tun, a Islàndia, a prop de Borgarnes, on tenim immillorables vistes i aquesta és la casa a la que ens quedarem durant aquests dies. Acompanyeu-me i us farem un tour al càmping de Fossa Tun. Aquesta és la nostra casa per 2 persones. Aquí tenim 2 llits, una mini nevera i allà un altre dormitori. Aquí no hi ha lavabo, el lavabo el tenim allà i és compartit amb tothom. Per tant, si per la nit estàs pixant, has de sortir amb tot el fred a pixar aquí en el càmping de Fossa Tun. Allò d'allà darrere és la recepció i és on tenim el bufet d'esmorzar, el qual hem atracat avui ben gustosament. Per tant, hauran de recuperar-se de la pèrdua. Allò que tenim a darrere nostre és el poble de Borgarnes, on anirem ara. A veure, és el poble que tenim més a prop d'aquí. Hem agafat aquesta zona perquè hi ha molt poca contaminació lumínica i serà bona per poder veure les aurores quan arribi la nit. A més, les intentarem veure en un lloc especial. Quan vam anar a Borgarnes, vam anar al lloc que és pràcticament el lugar de totes les famílies islandeses, el supermercat. El supermercat nostre preferit a Islàndia, sens dubte, és el Bonus. El Bonus és un supermercat carismàtic amb el qual aquest meravellós porc t'acompanya durant tot el teu procés de compra, el qual té inclús merchandising propi. És increïble el nivell on arriba el Bonus. Vam fer una petita comparació dels preus i Islàndia és un país bastant car, és un dels països on la renta és més cara i per tant els productes ho seran més. Hem vingut a la platja d'Itritunga. En aquest lloc és un lloc clau perquè és on venen les foques a descansar. Ara ens aproparem aquí a la roca i hi ha que anar de manera molt sigil·losa perquè podem espantar les foques. Les foques van en aquestes pedres d'aquí i es posen a descansar. El clima d'aquest país és increïble. O sigui, ara estava fent calamar-se, ara estava plovent. O sigui, va canviant cada 5 minuts. Ens acostem més, aquí. Fa molta angúnia aquest corall, Hem arribat a la platja d'Itritunga, tenim foques aquí darrere. Està allà la foca. Hi ha que ser molt sigilós. Hem aconseguit l'objectiu. Ara falta veure si poden moure's cap a les roques a descansar. La majoria de foques que hi ha aquí són foques que venen després de venir a pescar. La majoria de peixos que pesquen són per darrere, en el mar, i aquí es poden veure una mica a lo lluny, quan tornen al costat de la costa per poder descansar. Espectacular veure foques a Islàndia. Ara hi ha que ser molt, molt sigilós. Estan aquí al costat a la costa. Les foques ara mateix estan allà. Hem d'anar amb molt de compte i ser molt sigil·losos per poder-les veure. Mira, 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 que ja ha tret el cap, A poc a poc.
Mira. Sembla un gos. Bons. Hola, està aquí al costat, eh? És igual que un gos, eh? És igual que un gos. S'enfonsen sota l'aigua i s'amaguen quan ve la gent amb les onades. Saps, Calpe, tio? Quan vens a llocs així, veus el mar, veus el horitzó, tio, i et dones compte que la gent sempre està a Instagram ensenyant ciutats plenes de gent, ensenyant concerts. I, hòstia, no hi ha res, tio, més maco que anar a lo que ens ha parit, tio, que és la naturalesa. Et dones compte. Totalment, tio. Això al final és tranquil·litat, com tu has dit. No hi ha ningú, molt poca gent. Respires aire pur, veus foques, increïble. Sí, Espectacular. la tranquil·litat d'estar en un lloc així i la pau mental que s'hi respira, tio. Mira, i et dones compte, tio, la contaminació que fotem els humans, eh? O sigui, jo crec que el que hem vist des que hem arribat fins ara, tio, he flipat. O sigui, és tot verge, és tot nou, és tot com hauria d'estar, no? Sense contaminació ni res, tio. Doncs ens vam dirigir a la cascada de Buxfoss, que està justament al costat de la població d'Olavsvik, en la que de tant en tant es pot veure moltíssima gent, no?, que va escalar aquesta cascada, la qual és d'una dificultat molt alta. Nosaltres no la vam poder escalar, però sí vam poder treure algunes imatges que van ser totalment inèdites. Ara hem vingut aquí a la cascada de Buxfoss, just al costat de la ciutat d'Olavsvik, i bueno, aquí podem veure, no?, la cascada, i justament hi ha un altre al costat. Sobretot, el que és més impressionant de tot això és que tenim el mar aquí, a 20 metres aproximadament, i això fa que sigui un paisatge molt, però que molt impressionant. Ha arribat la nit, està plovent, estem al càmping de Fossatun. Hem estat mirant aplicacions, pronòstics. Podem veure una aurora? Aquesta és la pregunta que us fareu, no? Perquè és el que hem vingut, caçant aurores. I de moment sembla ser que aquesta nit no acaba de ser la bona. Algun núvol, alguna esperança, alguna llum, algun vapor que ens fa pensar que podíem trobar una aurora, però la realitat és que no hi ha manera ara mateix. Està el cel totalment negre, alguna aparició, però no és la nit de caçant aurores. Dia 2, caçant aurores. Anem a veure un volcà que promet ser de lo millor del viatge. Pujarem fins allà dalt a peu en un volcà en el qual està ara mateix nevat. Això és el volcà de Gaborok. Si us fixeu tot això aquí, pedra volcànica del volcà que ha caigut al cràter que està justament allà dalt. Pujant aquí al volcà. Hem de pujar totes aquestes escales encara i fer la volta des d'allà dalt. Trobarem uns plànols increïbles. Això és el volcà de Gaborok. Aquí hi havia lava fa 3.400 anys i el que va fer la lava és que va baixar per aquí, per darrere on estem nosaltres, i va destruir, i va fer tota aquesta baixada del volcà. Aquest cràter és el més gran, i hi ha 3 cràters més cap allà que són més petits. O sigui, aquí, abans, fa 3.400 anys, no podríem estar, i ara hi ha neu. O sigui, el canvi és increïble. Són més o menys 170 metres d'altura de volcà, És a dir, és poc, però la magnitud del cràter, i tu imagina't això ple de lava fa 3.400 anys, saps? O sigui, realment no fa tant, no? O sigui, no hi havia pràcticament humans, però tot això era lava, i ara hi ha neu, o sigui, el canvi és dràstic. Després de veure el volcà, ens hem dirigit a Barnafós i ara estem recuperant forces, menjant una miqueta aquí al costat de la cascada, que aprofiti. Mentre estàvem dinant, al costat hi havia un lavabo. Era un lavabo en el que tu tenies una caixa en la que en teoria havies de pagar.
Nosaltres, com a bons ciutadans que contribuïm a la cultura islandesa, en aquest cas, hem pagat la nostra quota del lavabo, però la gent, diguem que no pagava per anar al lavabo. Hi ha un lavabo allà que en teoria has de pagar, ¿vale? En teoria, en plan, hi ha una bústia i tu has de ficar allà l'euro. Hi ha una senyora allà, l'estic mirant a veure si paga. S'està apropant a la bústia. Sí, pei. Ara mateix ens trobem a la cascada de Barnafoss. És la cascada que té un dels blaus més característics d'Islàndia, sobretot perquè l'aigua ve aquí, baixant d'un glaciar que tenim a uns 100 quilòmetres més o menys. Aquest riu que ressegueix tota la zona muntanyosa d'Islàndia és molt comú, no? I s'explica molt una història que va passar aquí, que anava una mica del poble aquest que tenim allà al fons, justament, on hi havia uns nois als quals es van quedar a casa seva mentre els seus pares anaven a la iglesia. Veiem allà a resar. Què passa? Que els nois van passar intentant resseguir el riu, intentant perseguir els seus pares a la iglesia per un pont, el qual estava fet de pedres, i es veu que es van marejar al creuar el pont i van caure en aquest riu mateix i es van ofegar. Llavors la mare, quan es va donar compte de la situació, el que va fer va llançar un mal d'ull, va llançar una maldició en aquest riu i va fer que aquell pont, si tu el creuessis, t'haguessis d'ofegar sí o sí. Justament el que va passar és que amb un terratrèmol que va haver precisament aquí, aquell pont es va acabar destruint i ara mateix no en queda rastre. Per tant, la llegenda, que no podem saber del tot si és certa ni creuar el pont jugant-la, a veure si ens ofeguem o no, però vincula aquestes catarates amb el poble justament que tenim allà darrere. Just quan en Calpe anem a treure el dron, vam veure que venia una plaga de lo pitjor que et pots trobar en un lloc d'aquests. Mira, aquí ara mateix tenim un espècimen que apareix, abunda a llocs quan es corre la veu d'algú. Nosaltres els diem els classos turistos, que es dediquen a anar als llocs i fer fotos, com veiem. En comptes de disfrutar el moment, com estem fent nosaltres, ells es dediquen a fer fotos de qualsevol cosa que veuen i els hi sembla impressionant. Ara mateix el pont està patint per la seva estabilitat. Així que hem d'anar en compte perquè la llegenda del noi que es va caure i es va ofegar es podria repetir. De fet, mira, estan tots allà saludant com si fossin robots, intentant disfrutar el moment, quan no saben que la veritat és disfrutar el paisatge que tenim. Hi ha hagut un moment que hem pensat que estaria bé anar a una font termal, però el que no sabíem és que en el Maps allò era una autèntica trampa. Vam preguntar a un local, vam inclús moure'ns per fora de la carretera d'Islàndia traient el cotxe per un lloc en el que era bastant complicat transitar i no vam aconseguir trobar el que nosaltres buscàvem. Tenim una cosa que és absolutament brutal. Tenim aquí darrere, mira, tenim cavalls, tenim fucking cavalls aquí. Els cavalls d'Islàndia normalment tenen aquesta cresta, com si fos punky, i es deu al tema del fred, no? Els protegeix tot el cap del fred i per això tenen aquest pentinat. Mira quina passada de bitxos. Ara estem aquí, hem vingut a Reykholt, és un poble al qual és escenari de moltíssimes històries vikingues degut a que és pràcticament l'únic assentament humà que queda en tota la zona. El poble compta amb moltíssimes coses emblemàtiques, una d'elles la seva iglesia vikinga, que és la que tenim aquí davant. Tenen des d'escola, escola de secundària, tenen moltes estructures aquí en aquest poble, siguent la més important, com hem dit abans, aquesta iglesia vikinga. Al final és un poble al qual ha hagut de recollir tots aquests elements de la zona i fer l'únic lloc habitable possible dintre d'aquestes temperatures extremes. Aquell poble tenia pinta que no hi ha ningú i són tots cosins els que hi viuen. Aquí tenim el poble de Reykholt. El poble data del 1179. Això vol dir que més o menys estava durant l'època medieval. De fet, hi havia aquí, en el riu que hem creuat abans per entrar en cotxe, un pont que s'aixecava i la iglesia que tenim allà ja estava construïda. Per tant, és un poble amb moltíssima anys d'història. Aquest aquí és un dels autors més importants de tota Islàndia, sobretot per les seves històries vikingues. És Snorri Sturluson, un autor natal precisament d'aquí, de Reykholt, el qual va escriure moltíssimes històries vikingues que precisament s'ubiquen en aquesta població. Aquí tenim la iglesia del poble,
La curiositat és que aquesta església la van construir a sobre de les pedres que hi havia de l'antiga. Llavors es veu a sota, ho han deixat perquè es pugui veure, on està agafada tota l'estructura de l'anterior i com s'ha aixecat de nou una altra. Vale, això que veiem aquí és el que abans era l'antiga terme. Consta de que a l'època més o menys del 1100, quan se sap que existia aquest poble, molts habitants venien aquí on hi havia una terma i podien dutxar-se i banyar-se de manera calenta, perquè era l'única manera que tenien d'escalfar l'aigua. Hi ha un conducte que porta tot el vapor per tota la ciutat que estava connectat precisament amb la piscina, que és el que tenim allà. I això el que feia era escalfar l'aigua de la piscina per poder tenir aquest sistema. Ara mateix aquest tub de vapor ja no hi és, s'està canviant, però sí que es fa servir per escalfar alguns edificis que hi ha a la ciutat. I allò que tenim allà és la pedra del senyor Stark, que és el que havia escrit totes aquestes històries de vikings que s'ubiquen aquí. I la van dissenyar per posar la seva cara en un lloc tan emblemàtic i tan important de la ciutat com eren les termes públiques. Caçant aurores és real. Són les 10 de la nit, estem en el càmping preparats per anar al jacuzzi. La nostra missió és veure ara mateix una aurora en el jacuzzi. El nostre company Calpe va absolutament despullat a creuar. Més o menys 0 graus, amb neu en el terra i gel en el terra, fins al jacuzzi que està al final d'aquest carrer. O sigui, ara mateix la situació és aquesta. On de fred? A quants graus estem? Estem a menys 5 graus? Anem a banyar-nos, anem a banyar-nos. Anem cap al jacuzzi, absolutament demacrats. Quin fred, quin fred. Tireu, jo vaig tancar, jo vaig tancar. Joder, tu, quin fred, joder. Això és com acabarem el dia d'avui. En un jacuzzi, nevant, esperant a veure si apareix aquí una aurora. Tenim les nostres confiances en poder veure una aurora en el jacuzzi. Va arribar la nit i va arribar el moment de caçar les aurores. Vam arribar al jacuzzi on hi havia un personatge ja dintre el jacuzzi quan nosaltres vam arribar que li direm el Rupert Canari. No? Era una persona de les Illes Canàries que havia fet la volta a la illa sencera en furgoneta camper i ens va estar explicant que havia estat aquí feia 7 anys en aquest mateix càmping i havia vist aurores. I llavors nosaltres vam començar a veure els primers trossos de cel il·luminats quan estàvem en el jacuzzi. Ho tenim. Caçant aurores. Venim. Senyal. Allà està. Caçant aurores. Completat. Aurora en el jacuzzi. Caminant descalç en la neu. Menys 1 grau. Què deu fer? Aconseguit. En aquell moment sabíem que la sèrie tenia sentit i nosaltres havíem vingut aquí per alguna cosa. Ara és un moment en el que hem de confessar la veritat més dura de tot caçant aurores. Nosaltres pensàvem que tu una aurora la veies com surt a les fotografies, que tu la veies realment així, però la realitat no és aquesta. La realitat és que una aurora, a l'ull real, és pràcticament un núvol de color verd, el qual, doncs, en el cas que sigui molt intens, sí que pots arribar a veure alguna una mica similar al que capten les càmeres, però la realitat és que quan vam veure nosaltres una aurora, simplement es tractava d'un bon núvol verd, però no era tan impressionant com ens imaginàvem. Dia 3 caçant aurores, últim dia aquí a Islàndia. Hem vingut a Reykjavik, aquí tenim la seva gran església, qual doncs és molt característica, no?, per l'arquitectura, tot i que ha sigut reconstruïda de manera bastant comú, més que res perquè Islàndia, doncs, al seu país, amb les condicions tan extremes, doncs, la iglesia ha hagut d'anar a ser reconstruïda. A l'entrada podem veure que hi ha algunes inscripcions en textos vikings que expliquen les històries de com es va fundar aquesta mateixa ciutat de Reykjavik anys abans. Aquesta d'aquí és l'estàtua de Leifar Eriksson, que era un viking explorador
que li apodaven la fortuna. L'Inger Eriksson té una cosa molt estranya, no? Que molta gent li sobta perquè no s'ha estudiat a les classes d'història, i és que aquest home va arribar a Amèrica molt abans que Cristóbal Colón. Va arribar pràcticament mig mil·lenni abans. Va ser la primera persona europea en trepitjar el continent nord-americà. És una persona molt influent en terres islandeses perquè va aconseguir descobrir tot el que és Barbaland, que és la península d'illes, que ara podria ser Sant Pierre i el Miquelon, a tota la zona de la costa de canadenca. Per tant, estem davant d'una figura importantíssima per al poble islandès i una de les persones més il·lustres que hi ha hagut a Islàndia. Hem vingut aquí a una botiga de records, a agafar records, no, de la nostra estància a Islàndia. Hem sortit una mica sense un rotllo menys. Vale? Aproximadament 4 imants i una bandera petita d'Islàndia han sortit el que vindrà a ser 18 euros. Per tant, si veniu a Islàndia, compta amb els souvenirs perquè és un gast molt important. Allò que tenim allà és la illa d'Engi. La illa d'Engi és una illa que hi ha justament al nord de la ciutat de Reykjavik, i allà doncs, es troben grans reserves d'animals. L'ocell característic d'aquí d'Islàndia també s'hi sol trobar en aquella illa. Per tant, fixa't, no? Acaba la ciutat, tenim el carrer de botigues a escassos metres i tenim ja el mar amb una illa impressionant davant. La ciutat de Reykjavik no defrauda en absolut. Quan vam anar a tornar al cotxe, tenia una miqueta de pressa, perquè teníem 2 hores per agafar el vol i l'aeroport de Keflavik tenia una ressenya d'un alcalde local del Maresme una mica enfadat amb l'aeroport. Llavors nosaltres no teníem tota la confiança que volíem. Què va passar? Doncs que nosaltres vam posar una mica de pressa perquè ens portessin a l'aeroport amb la furgoneta, i el senyor va portar efectivament la furgoneta. El que passa és que va anar a fer-se un cafè bastant llarguet, això sí, a dintre de l'oficina. De fet, no van ser gaire curosos i van venir amb el que els hi quedava de tassa de cafè a dintre del cotxe. Estem aquí a l'oficina de cotxes, hem pogut tornar al cotxe. De moment tot està bé, però necessitem que vingui el vikingo i ens porti la furgoneta a l'aeroport. No hi ha manera, ara mateix estem esperant, queda 1 hora i mitja per al vol. Ara mateix la situació és complicadíssima, no hem passat el control de seguretat, anem a un aeroport que no coneixem, en llengua que no coneixem, hem de fer que les maletes càpiguen. Ara mateix estem una mica fotuts, no et mentiré, però ho hem de solucionar com sigui. 4 minuts, tornar i venir, ja està. No, ara li toca fotre's per una vaca. No, és que no estic entenent el que està quedant el vikingo de l'escola. És a dir, són 4 minuts anar i 4 a tornar, tio. Ens porti i després fotin pregunts. Després de que ens fessin esperar i patir, per fi vam aconseguir arribar a l'aeroport. Crec que no ens fa falta fer check-in, però bueno. No. Mira què t'està dient, que insertis el passaport. O el barcode. Control de seguretat. Hi ha 10 minuts d'espera, més o menys. Hem de caminar cap a la porta. Queda 1 hora i 20 per al vol. En teoria hauríem d'arribar tranquil·lament abans que comenci l'embarque, però sempre està allà a les 3. Per tant, a veure si podem fer-ho i arribar a temps. M'han fet treure les sabates, m'han fet treure tot. La gent allà parada, una senyora amb xampús que podria omplir tot l'aeroport, però hem aconseguit passar. Moltes complicacions en el control, ho hem aconseguit. Anem directes a la porta d'embarque per tornar. Doncs estem aquí al vol de tornada amb la companyia Play. Una mica tard, aquest vol va una miqueta tard, estem aquí gravant l'avió. El nostre company Calpe està més enrere. Estem aquí aprofitant per fer un refrigeri, per fer una Coca-Cola i per tornar i poder donar per acabada Caçant Aurores. Caçant Aurores arriba al seu final. Hem arribat a Barcelona. Hem arribat. Sanos i salvos. Això és el que ha sigut Caçant Aurores. Durant aquests dies a Islàndia he pres moltíssimes coses, hem viscut experiències les quals jo crec que no oblidarem mai, i jo crec doncs, que ha sigut el moment doncs, per refer una mica la nostra amistat com a amics i doncs, poder veure llocs els quals doncs, no imaginava mai que fossin possibles. Ha sigut una experiència molt bona al voltant de la illa, hem recorregut paisatges innumerables
i podem dir que hem complert l'objectiu perquè hem vist una aurora.